Sí, se nota que duim 2 anys de molta feina, però, vaja, jo, en relació a com va començar l'any i com estem ara, personalment, estic millor. Va començar amb sentiments trobats, perquè, per una banda, veníem d'una situació epidemiològica del mes de desembre molt complicada i molt delicada, i va ser un començament d'any molt lleig, la veritat, perquè hi havia moltíssima feina i moltíssim de cansament ja que arrossegàvem. Però, clar, després teníem l'altre sentiment d'esperança, que era la vacuna. Ens posàvem l'uniforme i entràvem a l'unitat perquè les companyes infermeres que estan en l'estona anterior ens donin l'evolutiu. ¿Com ha ido la mañana? Ha ido bien, un poco caótica al principio, pero después ha ido bien. L'evolutiu és la situació en la que se troba en aquest moment el pacient, quines cures se li han fet, quines cures estan pendents i si té proves complementaris, en quant a la família, quina és la situació també. O sea, que se ha despedido de, por WhatsApp antes de intubarle. A la UCI Covid el que fem és treballar sempre amb equip. Si ja una UCI no Covid ho fas, a la UCI Covid encara se fa més patent, perquè no te responsabilitzes tu com a infermera de dos malalts, sinó que tu i un altre company vos responsabilitzeu de 3, 4 o 6 malalts. No, no és fàcil, però és que mos hi hem avesat. Hi ha dies que dius no puc més en sepi quines ganes de sortir, però hi ha dies que vols fer, no? Aquestes cures que necessita i te pot tirar fins a 3 hores. L'unitat de cures intensives, allò que la fa característica és que les cures són molt continuades. Entro, vale, Jimmy? Vale. Sí que el vincle tal vegada sigui més estret, més íntim i més... més sincer. Se construeix aquest vincle amb el malalt quan la malaltia ja ha passat per aquesta fase més crítica, perquè una fase inicial són malalts que estan sedats, analgesiats, molt de cops relaxats, en pront, intubats, amb molts dispositius, i el vincle l'aprens a fer amb la família, no? Que tenen aquesta necessitat de suport emocional, d'informació, d'acompanyament. Són tantes situacions, però són, a més, són situacions tan cruentes i aprens a... És la teva feina, ben que dir, tu això ho afrontes amb unes competències, amb un bagatge que te dona la teva disciplina, la teva professió, no? Perquè te formes per això. Jo me'n recordaré sempre del primer malalt Covid que vaig atendre, me'n recordaré sempre del torn de matí que vaig fer i va ingressar una dona i al cap de 2 hores ingressava la seva filla. Me'n recordaré sempre dels 3 torns seguits que vaig fer atenent un malalt que era quasi de la meva edat. Nora, más de 24. Me dais morfina 1 hora y poco, o sea que me las puedes dar. Cisa 8 y furo 24. Arriba un moment que per molt de llits d'UCI que tu puguis posar a l'abast de la població, els càrrecs gestors són els que són, el número de metges són els que són, el número d'infermeres són els que són, que viuen situacions d'esgotament, viuen situacions d'estrès, d'angoixa, de tristor.
La majoria dels pacients que acaben en la unitat de cures intensives no estan vacunats, més dels que desitjaríem són negacionistes i per sort molts arriben a ser conscients de que no, ni és cap mentida, ni és cap tonteria, ni és cap dol. Jo crec que tots estem fatigats d'aquesta pandèmia i tenim dret a poder gaudir d'unes festes, d'uns amics i d'uns familiars. Però hem de ser conscients de que la salut és un bé compartit.